El concepte de sòlid platònic s'atribueix a Plató, filòsof grec del segle IV abans de Crist, qui a la seva obra Timeu, dins els seus diàlegs, ens parlava de les figures perfectes, els políedres regulars convexos. A l'origen del temps, el caos regnava a la Terra, i Déu, bo per naturalesa, va voler crear el millor dels mons d'entre tots els possibles. I aparegueren els quatre elements. L'aigua, l'icosaedre, el més complex i difícil d'agafar, se'ns escapa d'entre els dits. L'aire, format per octaedres, suaus i delicats. I per sobre de tots ells, la terra, a qui va donar forma cúbica, símbol de solidesa, el més noble d'entre tots ells. I el foc, que crema i punxa com el tetraedre, la piràmide de base triangular. Però alguna cosa faltava. La més propera a la figura més perfecta, al món, a l'esfera. I aparegué el dodecaedre. I potser seria Aristòtil, deixeble de Plató, qui més tard l'associaria a aquell element que omplia tot l'univers, la quinta essència, el cinquè element, l'èter. Però tornem a la geometria. El tetraedre, la piràmide de cares triangulars, amb 4 cares, 6 arestes i 4 vèrtexs. L'hexaedre, el cub, amb les seves cares quadrades, amb 6 cares, 12 arestes i 8 vèrtexs. L'octaedre, en forma d'una doble piràmide de base quadrada, amb 8 cares, 12 arestes i 6 vèrtexs. El dodecaedre, amb les cares formades per pentàgons regulars, 12 cares, 30 arestes i 20 vèrtexs. L'icosaedre, amb les cares formades per triangles, amb 20 cares, 30 arestes i 12 vèrtexs. I tots els políedres convexos compleixen la fórmula d'Euler. El nombre de cares, sumant el nombre de vèrtexs i restant el nombre d'arestes, sempre és igual a 2. I també ho compleixen els nostres sòlids platònics.